L'enigmàtic Jérôme Lavoie, l'home que no parla, només xiu-xiueja, és molt més que un seductor. Per descobrir-ho, no us perdeu aquest concert teatralitzat amb psicoteràpia induïda i molt d'humor. Si denominéssim Walking Next to Our Shoes com un espectacle fusió, segurament ens quedaríem curts. Un grup zulú, una cantant d'òpera, un espectacle de dansa i teatre és la proposta de Robin Orlin per al Grec 2012. Les conseqüències de la guerra de Kosovo han portat el músic de jazz i rock Karl Jenkins a compondre L'Home Armat, un projecte musical espectacular que barreja llengües i textos sagrats per conformar aquesta missa per la pau. El Grec 2012 també és per als més petits. En aquesta proposta innovadora, recolzada sobre les tecnologies digitals, ens traslladarem directament a Islàndia, terra d'ovelles, paisatges naturals espectaculars i també algun tron. Tortell Poltrona i el Circ Cric ens ofereixen aquest espectacle retrospectiu amb els números més destacats de la seva trajectòria. Una proposta per a nostàlgics i per als que volen redescobrir el circ de la mà d'un dels grans del nostre país. Jordi Savall, el gran mestre de la música antiga, homenatja la ciutat de Sarajevo 10 anys després del setge. L'adaptació del músic David Marton de l'òpera de Mozart Don Giovanni sembla disposada a trencar tots els tòpics del gènere. Un drama portat al present amb molt d'humor, on el paper de Don Giovanni és interpretat per una dona. Els ritmes més urbans i de carrer pugen fins al teatre grec. Els Brothers Bros porten aquesta proposta de música i dansa, una aposta pel hip-hop amb músics en directe que comparteixen escenari amb els ballarins i b-boys. Més informació a la nostra pàgina web bsn.cat/grec.